Quants anys tens? 20 anys. Tens parella? Sí. Tinc 24 anys. Vinga, tens parella? No, no tinc parella. Vale. Quants anys teniu? 20. 20? 19. Molt bé, cap problema, teniu parella? No, ara mateix. Els tres? Solters? Molt bé, molt bé. Quants anys teniu? Jo 18? 21. Sou parella? No. Bueno, Vale. No, no som parelles, mama. no. Ets parella? No. No. Quants anys tens? 80 i ja la segona passada. Tens parella? Sí, molt bé. Creus tu que el dia de Sant Valentín és purament estratègic, de màrqueting? Jo considero que potser als principis, dins de la desconeixença, potser als principis no, però avui dia considero que sí. Considero que ja que hi és, pues que la gent s'aprofite d'això. Sí. Jo crec que sí que és de màrqueting, més que res aquí a Espanya, per el fet que aquí ja se celebra a Catalunya Sant Jordi, així que per mi és de màrqueting, més que res. Vale. Com el Halloween, podríem dir, la castanyada. Llavors no celebres Sant Valentí? Ni que sigui sola, saps? Mira, ara amb una amiga meva dèiem de fer-nos un regal mutu. Bueno, sí, podria ser estratègic. Sí, si vols demostrar amor amb algú, no crec que tinguis un dia, però bueno, també és bonic celebrar un dia. Igualment, aprofites per fer plans amb amics, amb els que El dia de Sant es Valentí troben en la mateixa situació, sense parella. Sí, com que acaba un divendres. Sí, això sí. Per exemple, sortir a dinar o esmorzar o el que sigui. Vamos de fiesta, ¿no? També de festa. De festa. No, és que jo veig com un dia normal, saps? O sigui, sí que ho celebra la gent, però vull dir, potser surten coses de les xarxes socials. Mai ha sigut un dia Tampoc ho súper, celebrem no. així com a Sant Jordi, potser ho celebraríem més. Bueno, vamos con los amigos, sí. Sí, fes plans. Vamos con amigos y sí que lo celebramos, sí, un poco. Vale, igualment sortiu a sopar, Sí, sí, alguna sí. cosa especial. Sí, sí. Aquest any que cau? Divendres. Estaré treballant, però sí, però el dissabte ja això sí que aprofito. Aprofiteu per fer algun viatge romàntic? Aquestes dates. Sí, o per el dia de l'amor. Bueno, aquest dissabte ens escapen, no sé on, però sí. Suposo que tots els dies són importants. Sí. Heu de viatge a algun lloc romàntic, rotllo Viena, Roma, aquells dies? Sí, a París. A París. A París, jo a Austràlia. Jo a Austràlia, m'agradaria molt anar a Austràlia. Sí. En aquests dies, en un lloc així romàntic. Sí, a Austràlia, a mi m'agrada molt Austràlia, no? Bueno, per al dia de Sant Valentí, no sé. Si pogués, sí. Sincerament no m'importa si és Sant Valentí o no. D'acord. Roma, Sol, Venècia, hosti, m'agrada més viatjar amb amics, amb algú. amb la parella. O amb la parella, sí, per parlar. Però bueno, hosti, no se m'ha ocorrit mai viatjar sol, però ho faria amb amics si pogués. Roma, París, Viena... No, millor per aquí. Sí, perquè si aneu junts ja en seria un viatge parella. No ho sé, no crec. A llocs així més... Com la ciutat de l'amor... Sola no crec. Creieu que Sant Valentí és bona excusa per declarar-vos? Sí, ayuda, que es diferente, ayuda. Sí. Bueno, yo creo que si te gusta una persona y la quieres, no creo que mucho que pasa. Qualsevol dia. Jo crec que no. És que en torno repetien que no fa falta que sigui Sant Valentí per a... No li donem tant èmfasi, saps, al dia. O sigui, jo crec que qualsevol dia, època, és bona. Per què ajuda? Pues perquè és un dia especial i bueno, la dona pot caure millor. Entre cometes, o sigui, perquè és un dia per a tu, per a expressar els sentiments que tens a la noia, saps? Només aquell dia. Aquell dia i tots, però t'ajuda aquest dia. Hosti, pues no ho he pensat mai. Però podria ser, sí, mira, si t'agrada alguna persona, per què no? Pot ser un dia. Aprofitar. Sí, claro. Teniu joguines sexuals? Sí. Ya, lo siento, son los recursos que ya... Jo me deprimo si veo eso, la verdad. Amb algun amic sí li faria alguna conya, però no. però no. La conya li faries de sortir o Sí, divertir? sí, claro, sí, algo així.